Avui estem aquí al Pont de Sant Roc per explicar-vos aquesta segona part de l'actuació que us vam presentar fa uns mesos de la neteja del riu Fluvià. Fa uns mesos vam presentar una actuació d'urgència, d'emergència, que era recordeu que era al principi de la tardor, per explicar-vos que volíem treure els materials més grossos que hi havia al riu per tal de, si venien pluges fortes a la tardor, doncs alliberar els ponts, sobretot d'entrebancs que hi puguin haver al riu i que l'aigua circulés bé. Per sort no vam tenir aquestes pluges i ara hem continuat amb la neteja amb el projecte Riu Fluvià que tenim doncs, com una cosa prioritària a l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament d'Olot durant aquest període de mandat. Què fem exactament aquí? Bueno, estem fent una cosa d'aquelles que te'n sents content, perquè amb un tret matem com tres pardals. Primera, amb una donem feina a aturats, que això és em sembla que és una dels objectius principals que tenim en aquest mandat a l'Ajuntament d'Olot. Treure la gent de l'atur i incorporar aquesta gent al món laboral. Aquí fan un aprenentatge i després algun d'aquests es van incorporant. Aquí tenim dues brigades d'aturats, una que és una brigada que treballen amb treballs de medi ambient i una altra brigada que el que fan és neteja de la ciutat. Neteja de la ciutat, treure pintades, netejar invernals, netejar aquestes zones que a vegades queden residuals a la ciutat que no es netegin perquè l'empresa de neteja no hi pot arribar-hi, etc etc. Per tant, en aquests moments, en el projecte Riu Fluvià, hi estem treballant amb dues brigades d'aturats, els de medi ambient i els de neteja. Els de medi ambient bàsicament fan neteja de llera, el que estan fent és netejar els plançons aquests d'espècies sobrevingudes, escàcies, negundos, etc, que fan nos en el riu i que per tant impedirien el pas de l'aigua, i la brigada de neteja el que fan és treure totes les parts brutes que hi hagi en el riu, de residus que han arribat en el riu, i a la vegada el que estem fent és recuperar i pintar totes les branes, elements, diguéssim, auxiliars que hi ha al riu, branes d'aquestes vies verdes, els bancs que hi ha en els trams del riu, etc etc. Per tant, doncs, aquí estem donant feina, diguéssim, a aquestes dues brigades de l'Ajuntament. Per altra banda, el que estem fent és això, és recuperar el riu perquè sigui un espai interessant per la gent de la ciutat, que la gent de la ciutat pugui viure de cares al riu, i a la vegada estem recuperant aquestes vies verdes per l'ús dels ciutadans d'Olot i gent que ens visita, doncs, que són molt interessants, com avui podrem visitar en aquesta que passarem a la roda de premsa. Per tant, una mica ens sentim contents d'aquesta actuació i que la volem anar seguint des d'aquí a les Fonts de Sant Roc, i la nostra idea i objectiu és arribar fins a les Tries. El tema del riu és un tema que repetidament hem estat parlant i que per nosaltres és molt important la possibilitat aquesta de que la ciutat no visqui d'esquenes al riu, sinó que el riu es converteixi en un lloc on els ciutadans puguin passejar tranquil·lament, puguin gaudir d'un espai que la ciutat tenia com una mica arraconat, i que, a més, fer això amb brigades d'aquestes del SOC, de gent que busca feina, de gent que necessita un cop de mà, crec que dona tot el sentit. I una mica doncs, expressar el compromís de que això seguirà i que la voluntat és d'arribar fins a les Tries, i que, a més, probablement intentarem tirar endavant durant aquest mandat algun projecte important de millora de tot l'espai, perquè doncs això sigui un espai de passeig, a peu, en bicicleta, la idea aquella de fer un bicicarril a l'entorn del riu per travessar la ciutat, són idees que tenim i que esperem poder tirar endavant. Aquest any hem posat una partida, ara no me'n recordo, de 100.000 euros, 200.000 euros, per fer una actuació important que preveiem, no està encara tancat, que preveiem de fer-ho a l'entorn de la zona de les Tries i així, on probablement doncs, es podrà fer una cosa que es notarà, que la gent podrà passejar. Aquí tenim tota aquesta zona que és preciosa i que pots passejar-hi tranquil·lament, doncs intentarem a l'altra punta i a veure si ho logrem connectar-ho tot. Durant aquest mandat volem fer que es noti que considerem el riu molt important i que s'hi faran actuacions. Que de neteja, jo crec que durant aquest mandat i probablement abans de que s'acabi el mandat ho haurem netejat tot, que serem capaços de fer-ho. L'actuació aquesta més gran que us dic, de convertir això en un passeig ciutadà, doncs aquesta probablement doncs, haurem d'anar fent per trams.